Bueno, molt bona tarda a tothom. Benvinguts en aquesta xerrada del cicle Arrelats. No sé si coneixeu aquesta iniciativa, és una iniciativa que va néixer l'any 2016 de la mà de l'Isidre Fons, un activista reusenc incansable, al que un grup de gent vam decidir sumar-nos amb aquesta iniciativa i tirar endavant aquesta pensada del cicle Arrelats. Arrelats vol ser un cicle itinerant de xerrades que té per objectiu que la gent parli amb veu pròpia d'experiències, vivències i realitats viscudes en la pròpia pell i en la d'altres persones que li són o han estat propers. Més que res, ens interessa històries anònimes, històries que si no fos per xerrades com aquesta, potser sovint no coneixeríem les històries que s'amaguen darrere d'aquestes xerrades. És itinerant perquè la filosofia és que són diferents entitats les que acullen aquestes xerrades d'aquest cicle itinerant. Ara, aquest mes d'octubre i novembre, estem aquí a la seu dels Xiquets de Reus, tots els dimecres a 7:45. Per tant, una vegada més volem agrair a la gent de Xiquets que ens hagin cedit aquesta sala d'actes i aquest equipament. Us convidem també a entrar i a participar a la nostra pàgina de Facebook, Arrelats, a fer-ne difusió. També podreu escoltar les xerrades que queden enregistrades a través del web de la Nova Ràdio, si entreu a lanovaradio.cat/arrelats. Allà veureu totes les converses que s'han fet fins ara i a partir de demà també hi haurà aquesta xerrada que avui esteu a punt d'escoltar. Són històries que no surten als llibres, que els erudits no en parlen, però que totes elles sobretot conformen la nostra història, la història del nostre poble. Un exemple és aquesta història que avui coneixerem, Roser Pàmies Felip, una reusenca avançada al seu temps, i en aquest cas m'agradaria donar la benvinguda i les gràcies a la Núria Balcells perquè s'ha sumat amb aquesta iniciativa, perquè va acceptar la nostra invitació i per tant res més, a veure què ens explica. I com sempre el que fem és que la introducció de la convidada la fa una persona que escull la mateixa convidada i en aquest cas serà la Cèlia, que és la seva filla. Doncs quan vulgueu ja podeu escoltar la Cèlia. Moltes gràcies. Bé, doncs, bona tarda, gràcies a tots per ser aquí avui. La veritat és que és un enorme plaer per mi estar acompanyats de tant de família com d'amics i poder presentar presentar a la Núria. Com ja he dit, és la meva mare. Abans ho parlàvem, no havíem fet mai una conversa així les dues davant de, com de gent. Per tant, també és una experiència i un repte com per nosaltres. Per qui no conegui a la Núria, és una reusenca RTB, com tota la vida, que diguem, i llavors hi ha un seguit com d'adjectius que la descriuen, amb ella i a moltes de les reusenques. Que la Núria és una persona que és agradable, generosa, amable, simpàtica, intel·ligent, treballadora, entre molts altres adjectius. I a més és una persona cívica, que mira per la convivència de la comunitat, mestra i educadora social de professió, és assertiva i constant, per damunt de tot. Mestre i educadora, no? Són dos àmbits que sempre han anat acompanyant a la Núria i també ens ho han transmès, no? Com generacionalment. No és una professió o una dedicació que, no? que sigui diferent o paral·lel al que seria la vida quotidiana, no? Sinó que sempre hi ha aquesta convivència entre el que et formes, no? Amb una carrera universitària o amb uns estudis, i després el que apliques a la vida quotidiana. Quan preguntaven, no, el típic a l'escola que et pregunten, i la teva mare què fa o què es dedica, jo quan deia la meva mare és educadora social, mai ningú entenia què és el que volia dir, i trobar una definició sempre ha costat molt. Per tant, quan preparava juntament amb la meva germana i el meu pare, no, què havíem de dir avui, potser la millor com definició de què és una educadora social és una persona que és assertiva, constant i lluitadora, i que treballa tant per la família com pels amics, i sobretot també un altre paper que és molt important i que ha definit també la trajectòria tant familiar i després també, no, amb la genètica i amb els referents que també ara comentarà la Núria. És una persona que compromesa per la natura, la cultura, la llengua i el país. El nostre país i la nostra llengua, que sempre també han sigut dos elements claus amb la Roser, amb la família Pàmies i també amb l'herència amb la Núria. I sobretot és una dona lliure, que és el que definiríem, no? Amb la societat que estem avui en dia, tindre referents de dones lliures i independents és primordial, sobretot per les generacions que estem ara actualment, que sembla que haguem avançat en molts àmbits, però hi ha molta feina a fer.
i tindre aquests referents tan a prop, doncs, per nosaltres, per les dones de la família i per les amigues i de més, és un gran privilegi. És una llibertat heredada de genètica i ambient. No sempre es comenta, no, que som el que som, una part per genètica i l'altra part per la gent a qui ens rodegem. Per tant, ja siguin amics o família, tota aquesta transmissió i sobretot els referents que tenim a casa i al nostre entorn i amb qui ens anem com rodejant també són molt importants. Una mica, no, començant a lligar amb la Roser. La Roser era la seva padrina, germana de la seva mare, de la meva àvia, amb la qual sempre va tenir un fort vincle. Eren dues persones molt, molt diferents, però en canvi no tenien aquests punts en comú i era molt interessant no poder seguir aquestes converses i debats que tenien com les dues, no? Des de perspectives molt diferents, però sempre amb un afany com de convivència, que és el que també ens ha definit com a societat i com a família. Aquest vincle li proporcionarà valors i eines per esdevenir el que la Roser era, per damunt de tot una dona lliure. Hereves a tot això i gràcies a tenir aquests elements i aquests referents, és un honor i un luxe ser la neboda, neta de la Roser i filla de la Núria. I sense més, deixo parlar a la Núria. Fantàstic, no? Comença així. Molt bé, doncs bueno, comencem amb la Roser Pàmies Felip, que em diem aquí una reusenca avançada al seu temps. Va néixer a l'any 1929, al febrer del 1929, parlem de fa molts anys. I va néixer en un entorn, doncs, al camp, en una granja, no? Rodejada de avellaners, d'olivers, d'animals, fins i tot feien el vi. I doncs, amb aquest ambient de natura i d'això, doncs així va néixer la Roser, no? D'això. Hi havia l'avi Antonet, el meu avi, no? El seu pare, l'Anton Pàmies Balcells, que curiosament es deia el meu primer cognom, no? No era en família, però també es deia Anton Pàmies Balcells, i la Maria Felip Bernat, la seva mare. El pare va tindre una gran influència amb la Roser tota la vida. Era un home autodidacte que es va cultivar dels llibres que anava comprant. Tenia una biblioteca molt gran, a casa en conservem encara uns quants d'aquests llibres, i amb això, doncs, l'avi, doncs, se va cultivar i aquesta transmissió cultural també li va passar a la Roser. La Roser, doncs, sempre li havia agradat molt llegir i, doncs, la biblioteca, com que era tan àmplia, doncs, també podia engrandir-se amb tot el que hi havia allà. La Roser no, eren sis germans. En aquesta foto no són els sis, sinó que són cinc més un cosinet. Perquè a mas de l'avi, a casa de la Roser, doncs era un lloc d'acollida. La gent s'hi sentia a gust i, a més, la Roser va néixer l'any 29 i al cap de poc es va esclatar la Guerra Civil. No? I llavors, doncs, l'any 36, a Reus, ja ho sabem tots, no? Hi havia, doncs, fàbrica d'avions i això volia dir que hi havia molt de bombardejos. I llavors l'avi el que va fer va ser acollir el mas, que van fer fins i tot un refugi, i va acollir parents i amics perquè poguessin estar durant la guerra al mas. I això també va permetre que hi haguessin moltes converses, que hi haguessin moltes vivències i que doncs, la Roser de tot això s'enriquís. Era petita, però ella tot això ja ho veia, no? Que la importància de la conversa i de restar amb la gent, doncs, important, no? I amb l'avi, doncs, també tenia molt d'interès per tot el que passava a l'entorn i escoltaven la BBC, no? Tot el que primer amb la Guerra Civil, no? Primer van d'això, després ja amb la Segona Guerra Mundial. I quan les tropes de Franco, això és una cosa que explicava la Roser, quan les tropes de Franco van entrar a Reus, va dir, el que es parla a casa no surt de casa. I això l'ha marcat tota la vida, la Roser. No? Sabia que les idees de son pare, que ella també les combregava,
doncs no es podien dir perquè no s'haguessin entès amb un entorn com el que venia llavors amb Franco, no? I això doncs, sempre doncs, va tindre molt en compte. La Roser, depèn de quines coses, no les deia fora d'un entorn molt íntim i que era segur per ella, no? Perquè és el que havia après a casa. Em poso com a molt sèria, però... però és que el moment era molt potent, amb això. Van patir molt, no? Perquè, clar, el feixisme doncs, fa patir la gent que són d'esquerres doncs, i que són gent progressista, i doncs, la Roser era una persona d'esquerres i progressista, doncs clar, tot això doncs, ho van patir de ben de jovenets. La Roser és una persona, per exemple, que no va fer la comunió, no? I poques dones en aquella època tothom feia la comunió, doncs la Roser no va fer la comunió, per què? Tot i que a l'escola li van dir, pensa que l'ànima és negra, i llavors quan fas la comunió l'ànima es tornarà blanca. I deia, però el meu pare diu que no la fa, que això són romanços i que no l'ha de fer la comunió. I no va fer la comunió. No? I bueno, com aquest exemple no, de que ella no era una persona religiosa, no? Però sí que era respectuosa amb la gent que ho era, perquè sabia el que podia dir, el que no podia dir, el que podia oferir, el que no. I amb això era, sempre va ser molt respectuosa en tota la seva vida. La Roser, clar, el 36 hi ha la guerra, el 39 s'acaba, torna a l'escola, però clar, havia estat 3 anys sense anar a l'escola, llavors ja tenia 10 anys. El 10 anys llavors començava el batxiller, però clar, portava un endarreriment important, perquè doncs, tot aquest temps no podia anar a l'escola. I bueno, va anar fent tranques bueno, no sé com seria la cosa correcta en català, va anar fent com va poder doncs, els estudis. No era molt bon estudiant en un començament, o si més no és el que ella es pensava, no? Que no. Bueno, li havien fet creure que bueno, una persona, doncs... I de tant en tant alguna nota havia penjat i l'avi fins i tot, doncs ara no vas a l'escola, no? I no, doncs, també hi havia moments que l'entesa amb això costava una mica. No sé en quina... Bueno, això podem passar a l'altre, no? Sí, va bé. La Roser van passant els anys i llavors, doncs, clar, a casa era molta gent, no? Eren 6 germans i havien de treballar, no? Perquè sí que treballaven al camp i treballàvem a la granja i tot això, però clar, eren molta gent i s'havia de treballar. Però per treballar, en aquella època, quan ja hi havia el Franco, doncs havia de fer de la secció femenina. No? I tot i que l'avi deia no has de fer això, però al final l'àvia va convèncer l'avi de que s'ha de fer, que si no, no podran treballar, perquè llavors era com una, no? era una cosa necessària per poder fer qualsevol cosa, necessitava saber fet això de la secció femenina. Ho van fer com van poder, ho van aprovar i van tirar endavant. I llavors van entrar a treballar a la telefonista, quan hi havia les 3 germanes més grans, van poder entrar les 3 germanes a la telefònica i és una manera de que tenien de guanyar-se la vida i van poder doncs, tirar endavant amb tot el tema de la telefònica. Era una feina que bueno, era per guanyar-se la vida, però en aquell moment aquí a Reus ella no s'hi sentia massa a gust. I un germà gran, el Jordi, li va dir, escolta, mira, hi ha el centre de lectura, espera, que ho tinc apuntat per aquí, el Lingua Club, no? Dic que ja podem anar a aprendre l'anglès. I bueno, ens doncs van apuntar tots dos i van anar a aprendre l'anglès. Ara m'he parat una diapositiva que no tocava, però bueno, és igual. Però, amb això, la Roser, ella era com un esperit molt de superació i amb això que dèiem dels llibres, d'això, ara pots passar si vols, eh? Hi ha un llibre que el va influenciar durant tota la vida, que és aquest Marden, que és un de superació i de sortir-se'n de les adversitats. I aquest llibre doncs, el tenim a casa, fins i tot, el vam poder conservar. I és un llibre això d'autosuperació i de sortir-se'n i de tirar endavant i d'això. I és una de les coses que la Roser també sempre es va voler, no? I per això, quan va, son germà gran li va dir, doncs anem a estudiar anglès, doncs ella va anar a estudiar anglès, i ella va conèixer gent que venien d'Anglaterra i que fent un intercanvi, venien gent, doncs, telefonistes d'Anglaterra que venien cap aquí i llavors ella anava cap a... Van dir, doncs mira, doncs podíem fer un intercanvi, no? I va decidir llavors fer un any d'excedència,
com que portava prou temps treballant a la Telefònica, quan portava 5 anys, podies demanar un any d'excedència. I em portava 7, doncs dic, doncs demanaré un any d'excedència i me'n vaig a Anglaterra a estudiar l'anglès. I quan va arribar a Anglaterra, doncs van oferir una feina que primer no li va agradar gens, i va dir, no, no m'agrada gens aquesta feina. I li van oferir una altra. Tampoc no li agradava, dic, però saps què, és igual. Dic que m'agrada i jo me poso a treballar. I llavors treballava i estudiava, anava 3 cops per setmana en una acadèmia i estudiava l'anglès, i totes les amistats que va fer a Anglaterra, tots eren persones angleses o que no parlaven l'espanyol. Jo no volia, ni català, no volia tenir relació que no fos amb gent que parlés anglès, perquè així era una manera d'aprendre, i durant un any va estar només practicant l'anglès, i quan alguna cosa no l'entenia, doncs com ho has dit això? I si una cosa malament, corregiu-m'ho, i no sé què. Va estar durant un any, les 24 hores del dia, no, doncs relacionant-se només amb anglès, i va aprendre moltíssim l'anglès. Però a part d'estudiar, i d'això també anava d'excursió, va conèixer ja, allà va aprendre a ser ella mateixa, la Roser. A part ja del tema que tenia ja de les lectures que havia fet amb el Martin, que he dit abans, o això, allà veia que estava sola, no? Que havia de decidir coses importants i no tenia les germanes per consultar, ni la mare ni el pare, i estava ella, perquè trucar per telèfon era molt car, i una carta entre que anava i tornava ja havies d'haver decidit. Per tant, allà va prendre les seves pròpies decisions i mirar el que millor li anava amb ella per poder fer. I això la va marcar també molt com el caràcter, no? De tindre aquest autoconeixement sobre si mateixa, aquest autoconcepte, i veure que se'n sortia i que se'n sortia bé. Cosa que fins llavors sempre havia aquesta cosa, que potser que no estudiava massa i que no sé què, i que potser de les germanes ella es pensava que era la més lletja, que ja veieu que després, bueno, la transformació que fa la Roser, en pic s'ho creu, doncs se torna una persona guapíssima, almenys les fotos, que ja anireu veient les fotos que ja que van sortint, doncs que va ser una donassa, no? Abans al començament deia, sembla una reina, no? Aquí, bueno, posada, ja, no? Començament de tot, vull dir que en pic ella es creu i que pot i que és capaç, doncs fins i tot el seu físic també l'acompanya, no? I això... Bueno, això és el de, aquí tenim, això que surt aquí en pantalla és conforme ella va anar a aquest Lingua Club, que havia vam trobar del centre de lectura, de conforme la Roser havia anat a Anglaterra i que havia estat aprenent i tot això. I això és quan se'n va, aquest és més o menys l'edat que tenia quan va anar cap a Anglaterra, i llavors aquí comença a conèixer a gent, va d'excursions, se'n va a l'òpera, se'n va al ballet, però tot això sempre en anglès, eh? És a dir, que tot el que feia tot era relacionat amb anglès. Bueno, llavors doncs, va coneixent a diferent gent, gent que doncs, té més relació, que intimida més, no? Altra doncs, que no, bueno, però veritablement allà es queda, bueno, una altra, torna d'Anglaterra, no? Bueno, convertida, no? en una altra persona, no? I on els seus reptes, no? Són doncs, aconseguits. I quan arriba aquí, el seu professor d'anglès, que es deia Jimmy, no? Diu, n'has après molt d'anglès, eh, Roser? N'has après moltíssim d'anglès. Clar, imagineu-vos un any sencer, sense només parlar en anglès, no? I intentant, a més, anar a classes, corregint-se, fent-se corregir, i tot això doncs, va ser una passada. I més tenia bona oïda, perquè la Roger cantava, la gent que l'heu conegut també sabeu que cantava, i per les llengües tindre una bona oïda també va molt bé, eh? I amb això doncs, també la va ajudar força. Torna a Reus, torna a la Telefònica, i llavors des de Madrid se n'enteren, des de la Telefònica de Madrid, se n'enteren que a Reus hi ha una noia que parla molt bé l'anglès, i li diuen, doncs, escolta, doncs... vine i fes una prova i pregunta el que cobraràs i segurament que t'hi quedaràs, no? I la Roser va anar, bueno, vaig a Madrid, segurament que no, perquè encara tenia aquesta idea, ser anglès, però potser no provaré. I sí, quan van examinar-se en sabia més que el mestre, i la van xuclar, se la van quedar, i la van mimar molt, la Roser, perquè en sabia molt d'anglès, i en aquella època, estem parlant dels anys 50,
persones que sapiguessin parlar tant d'anglès i dominessin tant, i llavors això va ser per ella doncs una manera de guanyar-se la vida molt bé, perquè estava doncs molt ben pagada. I més diu, i tu saps alemany, Roser? No gaire, va dir. Oh, però n'aprendries d'alemany? Diu, sí. Bueno, la qüestió és que l'envien a Frankfurt, a Alemanya, i aprèn alemany també en poques setmanes, aprèn un domini d'alemany també amb el mateix sistema que feia allà a Anglaterra, doncs també doncs, va aprendre l'alemany, i també ho va aprendre molt bé. I bueno, alemany, doncs l'anglès, doncs ja tenim aquí, no?, un d'això. I això li permet poder-se relacionar per la telefònica, no?, d'això, amb gent de tot el món. I això la permet també conèixer a molta gent doncs, de Filipines, de Brasil, d'Àfrica, de... Bueno, i va començar a viatjar per tot el món. I llavors, doncs, bueno, gràcies a les coneixences aquestes, doncs, bueno, i d'allà tenim objectes, doncs, quadros que portava doncs, de les Filipines, d'una illa de Luzon, que doncs, ho feien tot en fusta, o tenim unes culleretes que són del Brasil, que també dels viatges, ens són molt de guardar a casa nostra les coses i, i ens agrada conservar les coses de la família, i llavors doncs, doncs, ho tenim i ho deixo. La Roser, a part de treballar, també doncs, li agrada l'òpera, se'n va a l'òpera, se'n va... I bueno, hi havia la seva cantant preferida, que és la que diu que canta millor del món, que és la Renata Tabaldi, la Bohème, Tosca, Verdi, Puccini, música clàssica, d'això. S'enriqueix també de tot aquest... de tot aquest... d'aquesta cultura, no?, també, del que és la teatre, l'òpera i això. I també decideix a fer turisme. La Roser ja té una certa edat, però ella va dir, doncs, em sembla que tenia els, bueno, els 40 i pico, 50, però va dir, doncs, va tindre algun problema amb algun cap seu i diu, ja veureu de què sóc capaç, no? I es va posar a estudiar i va posar a estudiar turisme. I a la telefònica li van dir, tens dret a fer els exàmens, no? Te donem dia de festa el dia que tens exàmens. Però si el penges l'examen, diu, o l'has de recuperar. El dia, no, aquest dia no el tindràs i a més l'hauràs de recuperar. Però la Roser sabeu què va fer? Doncs va treure matrícules d'honor de tot. I cada 3 mesos que feia examen, que va anar a una escola a prop de la Porta del Sol a fer turisme, amb una escola privada, cada 3 mesos tenia examen, doncs cada 3 mesos dies de festa, la qual cosa va doncs, superbé i va, bueno, va poder-se treure la carrera de turisme amb, bueno, estudiant i esforçant-se, però i més a més en dies de festa que també les va poder gaudir després també de això. Però a part de tot el que és la cultura de les òperes i de gent italiana i tot això, també li agradava molt la sardana a la Roser. Era una gran balladora de sardana i a més era, a part d'ensenyar sardanes, les ballava també. I li feia molta gràcia, això sempre segurament que ho heu sentit explicar per la Roser, tenien dues colles, la colla dels grans i dels xiquets, els més petits. I llavors la colla dels grans deia som i serem, i la dels xiquets en catalana. I quan anaven a fer actuacions per diferents llocs, doncs primer deien les, i en època del franquisme, clar, imagineu-vos, no? Doncs deien, som i serem, i ara la colla dels petits, gent catalana. I llavors, bueno, això li era una cosa que era un orgull de poder dir, i sempre ho explicava això, de som i serem, gent catalana. A Barcelona s'hi està fins a ja que havia mort Franco, i ella diu, potser ara ja és hora de tornar cap a casa, no? Barcelona havia estat molt bé, a Madrid havia estat molt bé, però diu, a Barcelona doncs, també és casa meva, Catalunya, i tinc ganes d'anar cap a casa. Va demanar el trasllat, però clar, va costar una mica d'agafar, perquè li va... Fins l'any 78, tot i que el 75 ho va demanar, fins l'any 78 no li van concedir anar a Barcelona, no la deixaven marxar, no? I llavors se'n va a Barcelona i està a Barcelona fins que es jubila, fent de telefonista. A Barcelona, allà fa, per exemple, la revista Serra d'Or, ja des de son germà petit, l'Enric,
Dir, tu t'has de fer de la revista Serra d'Or, una revista que fan i des de l'any 63, si no m'equivoco, sí, de l'any 63 ella era subscriptor de la revista Serra d'Or, que era l'única revista que es feia en català en aquella època i que a més publicava molts llibres en català. I des de l'any 63, perquè la Roser va ser de moltes entitats i sempre les va mantenir. El Centre de Lectura, que va començar quan era joveneta, quan es va morir encara el Centre de Lectura, no? Vull dir que les entitats, ella anava fent una aposta de solidaritat i d'acompanyament. Per exemple, va ser promotora de la revista El Temps, del diari Avui, va ser de l'Institut de Projecció de la Cultura Catalana, de l'Associació de Delegació Olímpica de Catalunya, de l'Òmnium, de l'ANC, de l'Orfeó Rosenc, del Ros Deportiu, de la Plataforma per la Llengua, de tot un munt d'entitats i també entitats socials com Arrels, de les persones que són sense sostre. També des del bon inici també va ser sòcia i donava aportacions econòmiques per a les persones que no tenien sostre. No? Vull dir que, a part de tot el tema, també, per exemple, el Centre de Germanament Occitano-Català, que també és una de que li va donar també molta... aquí també va viatjar molt amb un amic seu que era com es deia aquell... Ara em sortirà. Com es diu, Salvador? El Garriga, molt bé, veus? És que a part de parlar jo amb la Roser, casa tots hi parlàvem, com he dit abans la Cèlia, no? Que la conversa, doncs això, doncs el Garriga també va ser un gran amic seu, que també van poder viatjar molt i li va ensenyar moltes coses, a més sabia molt de política i a mi li interessava molt les persones doncs, que li podien ensenyar coses, sempre estava molt al costat de les persones que, d'això, amb el Garriga. I bueno, a la Cèlia abans ho he introduït, la Roser... el vincle que vam tindre la Roser va ser tan gran perquè també era la meva padrina, va ser la padrina de naixement, que ho diu la Cèlia, no? I llavors des de sempre la padrina va fer, aquí tinc el padrí, que és el Pitus, I com el Pitus des de sempre m'han acompanyat molt, tinc una gran sort de tindre un padrí i una padrina que sempre m'han acompanyat molt, no? I la Roser eren d'aquestes persones que sempre que necessitaves una ajuda te la donava, no? Tant si fos, doncs, no sé, per exemple, aquest vestit tan bonic que porto aquí me'l va regalar ella, aquell vestit de casament. Jo anava d'una manera més hippie, així una mica d'això, i va dir, no, tu aniràs com una ben guapa el dia del teu casament, i sí, em va comprar aquest vestit de casament, vam anar totes dues a Barcelona i m'ho va voler comprar aquest vestit de casament perquè anés ben guapa. Vull dir, i sempre hi ha hagut aquest suport, no?, familiar, tant a mi com a tota la família, la Roser. En aquest sentit, era molt generosa. Fèiem converses amb la resta de la família, aquí ho veieu, no?, que som família nombrosa, perquè la Roser eren 6 germans, però nosaltres també érem 6, però som 6, i clar, això es va multiplicant, no?, amb els afegits, i les converses, la Roser sempre estava present en totes les converses, i doncs, tant si estàvem al Mas, que és el Mas, com si estàvem a la propera que surt Vilaplana, no?, doncs, la Roser sempre ens acompanyava, i això doncs és molt bueno, en aquest aspecte, no?, les nenes també s'han quedat amarades de les meves filles, de tota aquesta cosa més familiar i de trobades i de que és important la família, no?, per donar suport, i els amics sobretot també. La Roser es va fent gran, hi havia doncs, els seus germans que eren molt diferents entre ells, no? L'Enric, aquí surt la foto, l'Enric, la Maria Teresa, que vivia a Madrid, la Roser i ma mare, no?, que són tots aquí els 4 germans, que els altres havien mort, els altres dos. Entre ells són la nit i el dia. La Roser no era gens religiosa, ma mare era superreligiosa, l'Enric doncs, era... Bueno, és que cadascú era molt diferent, no? La Maria Teresa gens independentista, la Roser molt independentista, però podien... conviure, perquè hi havia un respecte, sempre la Roser aquesta cosa del respecte, i mira que eren 4 germans, aquí són els 4, però els altres dos que no hi són també eren molt diferents entre ells, però que eren entre tots, però sempre hi havia aquest respecte i aquest amor de germà i de família, i que la Roser això sempre ho va mantenir fins l'últim moment, no? La Roser,
quan son germà mal petit es va morir abans que ella, diu, és que no puc viure sense mon germà, no puc passar un Nadal sense mon germà. I abans del que arribés a Nadal es va morir la Roser també, no? Vull dir que aquest vincle tan fort, no?, amb la família i amb els germans, doncs ens ho va transmetre a nosaltres també, no?, com a família. La Roser sempre es va cultivar des de sempre, fins que va anar a l'aula aquesta de universitària de la gent gran, es va treure a nivell superior de català, a part de l'anglès i de l'alemany, doncs també el català també va voler de gran ja, però es va treure a nivell superior de català i doncs sempre va estar vinculada a la cultura. I jo em quedaria amb la frase que quan estava a Madrid va dir, ara sabeu del que sóc capaç de fer, no? Sabeu del que sóc capaç de fer, perquè una dona lliure, una dona independent, i quan li preguntaves, això de ser independent costa molt, diu, no, això de ser independent és el més fàcil que hi ha, és ser tu mateix. Llavors és el més fàcil que hi ha. Llavors això, doncs al moment jo ho deixaríem aquí, si us sembla, o si voleu preguntar alguna cosa, però dic, no sé si més o menys he fet una mica de resum de lo que va ser la Roser i el que ha significat per nosaltres i tots els que esteu aquí, molts que l'heu conegut, doncs també ho heu pogut gaudir. Vinc aquí. Alguna pregunta o alguna cosa que vulgueu que us... Quina edat tenia quan va arribar a Madrid? Quan va arribar a Madrid era els... A veure, va vindre d'Anglaterra cap al 50, l'any 56, llavors la Roser era l'any 29, no? Jo penso que a Madrid havia de tindre uns... A veure, els càlculs, si va néixer l'any 29 cap al 50 i pico, va d'això, 59... 30 anys, uns 30 anys, no penso que no gaire i pico, uns 30 anys, i s'hi va estar però molts anys, eh? Em sembla que s'hi va estar fins al 78, no va vindre cap aquí, doncs va estar vora 28 anys o així, no?, més o menys. Sí, sí. Així, no?, per això, no? I quants anys fa d'això? Un munt. Sí, sí, sí. 77, l'any 77. Bé, sí. Per què ho preguntaves, això, quan quina edat vaig, perquè sàpiga més o menys? No sé, jo també hi vaig viure 6 anys. Ah, sí? Que llavors va coincidir, potser. No. Home, jo el que trobo, el genial de la Roser és que una dona de l'any 29 se'n vagi un any a Anglaterra, que això, no? Avui en dia sí que les noies joves, no? O les noies més joves ho fan, però... I estic allà un any aprenent, no? I estic allà un any allà aprenent sense, no? I això ho he trobat sempre genial, no?, que una dona d'aquella època, no? I més tot el tema del patriarcat, ella sempre no es va casar mai perquè ella volia ser lliure i volia tindre, no? No vol dir que no li agradessin els homes, que li agradaven els homes, eh? I que vull dir que podia... hagués pogut tindre una parella si hagués volgut perquè algun pretendent altre li va sortir, però ella va voler continuar quedant-se ella, siguent ella, no? I en tot cas tinc relació, anem al teatre, anem aquí, anem a sopar, no sé què, però no? Vull dir que va ser una dona independent, va ser una elecció, no? Però en aquella època és lo difícil, ara una dona, no? La Cèlia és una dona independent, no? Ma filla, per exemple, però... que jo també soc independent, però me refereixo que... però me refereixo que, ara és molt més fàcil ser-ho que abans. Abans és que quasi com que t'obligaven, no? Si no te casaves o no tenies un marit, semblava com si fossis un bitxo raro, no? I en canvi ella, per damunt de tot, estava convençuda del que feia i més orgullosa, i això, per això dic que és una persona avançada al seu temps, no? Perquè vitalment no... Bueno, i el fet d'anar a Anglaterra, no? Com és que va poder anar econòmicament, també és una anècdota divertida. Sí, perquè ma mare s'havia de casar i tenia uns cèntims estalviats. I llavors va dir, necessito diners per anar a Anglaterra, perquè clar, treballava a Telefònica, però tampoc no és que fos jo grans, no? No tenia massa solvència en aquella època.
Diu, bueno, jo tinc uns diners estalviats, però jo em caso a l'octubre del 56, jo necessito aquests diners, vull dir que... I sí, sí, ma mare es va casar ja amb els diners que li havia deixat, perquè llavors ella va fer calaix, com que treballava tant, i feia excursions, però no moltes, perquè això era diners, clar, el que volia era fer estalvi, i llavors va poder passar els diners a ma mare, i es va poder casar tranquil·lament ma mare, però va ser divertit, això, no? Sí. Sí. I com vivia a Londres? A Londres vivia... Li van... Ella vivia amb uns apartaments, com si diguéssim com un pis, per entendre's, no? Així ja que li havien buscat aquestes amigues seves. I llavors el que feia era... Ella treballava per la directora d'un hospital. Se n'encarregava de la neteja, d'això, vull dir que feia una feina que no li agradava massa, bueno, però això va ser tot un aprenentatge, perquè jo penso que ella ho diu, jo, em sembla que això d'anar a Londres i tot el dia estar netejant, no sé què, després sempre que anaves a casa seva tenia la casa impoluta, una casa, mano, sempre no tenia una gota de pols, una cosa, jo penso que això també és un aprenentatge que va fer de tindre, no? No, però ella feia això, la neteja, se n'encarregava de tot, doncs de cuinar, de fer-li la neteja, d'anar a això, de la senyora que tenia la directora de l'hospital. Era difícil en aquella època aconseguir els papers per poder treballar allí? Per poder anar a Anglaterra, no, amb això no, perquè el fer aquest intercanvi amb Lingua Club, com si diguéssim, no? Que tenia aquest intercanvi, venien els anglesos cap aquí i llavors va ser com l'intercanvi d'anar cap allà, no? Aquest intercanvi d'estudiants, no? En el fons, va ser que clar, a part d'anar allà a estudiar, el que va fer va anar a treballar, no? Perquè clar, també necessitava un any d'excedència, clar, no havia un duro, no? Doncs això necessitava ja poder-se guanyar la vida. Però això no li va ser dificultós perquè hi havia aquest intercanvi, conveni, suposo, sí, intercanvi entre els estudiants d'aquí i els estudiants d'allà. Home, i també que el pare o la mare permetessin que marxés, no? Més d'altre tema. Bueno, però ja tenia una edat, eh? Ja, però... 26 anys, clar, sí, però aquesta edat vols dir que demanaven els pares? Bueno, no sé, com que... Clar, 26, 20, no? 26, 27 anys, ja... Sí. Bueno, però era el tarannà que hi havia a casa, no? De deixar fer. Sí. Clar, el meu avi era una persona, doncs liberal, d'esquerres, i que volia que les dones també fossin, no? Vull dir que ja no volia que fes la secció... L'avi no volia que la seva filla fes la secció femenina. S'hi va oposar, però bueno, o feies això o no treballaves, no? I l'avi també li va dir que no fes la comunió, vull dir, tu no, facis, no cal que facis la comunió, no cal, això són, no? L'avi no, era una persona també en aquest aspecte molt autodidàctic i que s'havia format molt en tots els llibres que havia anat comprant de la biblioteca, i bueno, que tenia una, és que la biblioteca dels avis era una biblioteca que amb llibres molt interessants també, i molt educatius, i que donava una visió molt oberta. I també el fet de viatjar, jo penso que també li va... donar molt, perquè clar, viatjar per tot el món, no? A Argentina, és que clar, per Europa també s'ho va patejar tot, no? Després el gran quan li preguntava, és que vols viatjar, Roser? Diu, no, no, jo ja he viatjat per tot arreu, jo no necessito ja, jo ho havia conegut tot, no? Clar. I mai va tenir algun problema a nivell social per ser una dona en aquell temps que viatjava? No sé, no va tindre... Vull dir, no va tindre males experiències en aquest tipus de... Perquè hi ha molta gent al món que fins i tot ara una dona soltera que es trambati a qualsevol lloc. Sí, sempre era acompanyada, eh? Sempre era acompanyada d'amics i amigues. Vale. Els viatges no els feia sola, eh? Vale. Sempre tenia al seu costat doncs, les amigues de Filipines, o tenia un amic que era nord-americà, on va anar a Estats Units i tot això. Com es deia? Te'n recordes? Bueno, és que el Salvador és el meu... Peter, potser. Ah, Peter? El Peter, no sé què més, és igual. Bueno, doncs tenia amics i això que no mai viatjar sola. La Roger li agradava molt la companyia, tot i que li agradava viure sola, no? Però també amb això era un gran amant de la conversa. Ara que, per exemple, anava al Ros Deportiu a fer natació, sabia que el seu entrenador de natació, pues, que no era independentista, pues no li parlava d'independència, li parlava de futbol, no? Per la qüestió era parlar d'alguna cosa així, com bé que cantava en òpera, no? Però a la piscina, però que no... Li agradava la conversa, però no li agradava tampoc el conflicte. Llavors, doncs...
Bueno, quan expliques com va anar a l'Índia, aquí sí que diu que s'ho va passar una mica més malament, que va haver uns dies que estava sola i de més, i aquí sí que va ser com més complicat. I ho explicava així com en plan, si mai viatgeu vosaltres soles, aneu molt en compte, i tot que estigui tot molt ben organitzat. Sí, perquè el de la Índia va ser com un viatge, com una escala. Sí. Llavors, clar, abans no va arribar a Filipines, com si haguéssim, doncs va... Sí. I abans diu, home, ja que estic a l'Índia, doncs vull conèixer alguna cosa. Però diu que abans va contractar amb un taxi, que llavors el taxi l'acompanyava tot arreu, perquè sí que no, va ser el moment, o almenys el record que en tinc jo, de quan ho explicava, és en plan, si mai feu un viatge soles i de més, aneu tindre tot com a molt ben lligat. I això també et va donar, vale, doncs, anem en compte. Ara mateix és complicat per una dona viatjant sola, doncs imagina't a l'època. Sí, sí. I a nivell professional, que és dedicada, perquè l'evolució de telefònica devia canviar. En un moment devia fer una feina, però després devia fer molt. Era telefonista internacional, ella, i durant tota la vida va fer això de telefonista internacional. Sí, sempre va fer aquesta feina de telefonista internacional. A Madrid i a Barcelona també, era telefonista. I a més, com que no hi havia massa gent amb aquest, que tingués aquest domini de l'idioma anglès i alemany, doncs tota la... Vull dir que tenia... No sé quan es va automatitzar el procés de trucada, però... Sí. Va jubilar sent telefonista, vull dir que sí. El sistema ja no era tant de les clavijes aquestes i de poder escoltar no sé què, no? Doncs que... Telefonista ella també. Sí, no? Sí, internacional. Internacional també eres tu? Ah. Tu vas estar a Reus, però no vas anar a Barcelona. A Barcelona també, ah, molt bé. Vaig ser 2 anys i mig i ella era internacional. Sí. Em la recordo, doncs, d'haver estat allà. I vau coincidir a Barcelona, doncs? Eh? Vau coincidir a Barcelona amb la Roser? Sí, sí. Molt bé. L'any 60. No, la Roser en aquesta època estava a Madrid. No, l'any 61. La Roser va vindre de Madrid l'any 78. Sí, no, jo vaig coincidir el 60-61. Ah. No, el 50-61. Sí. Encara també recordo del Mas. Sí. Em deixaven del Mas, les 4 germanes. Sí. Que el Mas estava situat allà a la carretera, allà al camí de la pedrera del Covid, cap dalt, a mà dreta tenien el Mas. I el cantó, sí, del Mas del Palau, jo estic al Palau, jo estic que ja l'entrada molt al camí fondo. El camí fondo, sí. Jo sé, ells havien d'estar molt de pensos. Sí, sí, sí. Com a recordo que ho deixaven, bé, totes les germanes que cap a Reus. Allò que diuen les espardenyes, saps? Que es canviava la sabata. Sí. Quan anàvem en un forat, hi havia marge, hi havia pedres. I elles treien la pedra, posaven les espardenyes allí, se posava la sabata, es posava la sabata i ja està. Per anar més presentables anant per Reus, no? Sí, quan anaven per munt, doncs se les guardaven i es posaven les espardenyes. Això ja ho he vist, eh? Mm. Sí, sí. Érem 4 germanes, clar, totes eren molt eixerides. Heu vist les fotos, no? Que la Roser està guapíssima, no? Aquí. Aquestes d'aquí, de... Surten tots. Sí, aquí són les 3 germanes. Aquí hi ha la Núria, ma mare, la Roser, que està al mig, i la Montserrat, que totes tres eren telefonistes en aquesta època. Clar, i el fet de no casar-se, la Roser li va permetre seguir com treballant, perquè quan l'àvia es va casar, li van dir, si et cases, has de deixar la feina. No, per tant, entra, no, una mica aquesta controvèrsia de, per poder seguir fent una carrera, no et pots casar. No? Perquè si no ja està, has d'estar a casa amb els nens i el marit. Llavors també és un reflex com de l'època que volguem una mica com marmar aquesta llibertat ha fet que dones que no s'hagin casat hagin pogut, no, fer una carrera no millor ni pitjor, sinó d'un caire com diferent. Per tant, ara és una cosa que veiem que és impensable, no? Però jo ho explicava, i sobretot la relació que tenia amb l'àvia, que deia, a mi m'hagués encantat seguir la meva feina, però no em van deixar.
No? I en canvi la Roser és aquesta contrapartida, el fet de no casar-se li va permetre seguir fent i viatjant, no? I tot el que va ser, no? Gràcies al fet de poder anar a, com treballar i tindre aquesta independència econòmica que és principal. I perquè ara com que s'he vist la imatge i he pensat en cadascuna, no? la seva història, totes tres telefonistes i cadascuna al final un camí diferent. Molt bé.